L'objectiu de Junts per l'U en aquesta taula rodona que hem convocat és recuperar allò que va dur en el poble de l'O a un consens de pla d'usos del convent de Sant Diego l'any 2008. La nostra intenció avui no és obrir polèmica sobre els temes que estan en l'A ara mateix damunt la taula, sinó fer una miqueta de memòria que durant aquests 4 anys s'ha vist tal vegada perjudicada per la falta de comunicació externa. Àngel Marquès és membre del Centre d'Estudis, és també membre de Suïdesol, ha fet diferents estudis, de fet ha publicat 3 llibres sobre el convent de Sant Diego. Jo crec que ho hem dividit en 3 parts. La primera, aquesta fase religiosa, per tant, anem a 1623, que és quan la Universitat, l'antic Ajuntament de l'O, demana una necessitat religiosa. Des de 1628 fins a 1835 hi havia la comunitat franciscana a l'O. En aquell moment, el convent de Sant Diego constava simplement d'una església, un claustre i un convent, precisament perquè els franciscans són una ordre religiosa que veneren la pobresa, no tenen béns, no són com, per exemple, els agustins. Ja passam a una segona fase, que jo dividiria una fase més fase civil, que va de 1835 i posarem, per posar una data, fins a 1998. I l'Església va donar aquest servei religiós fins a l'any 1998, tot tipus de mínims. L'any 1998 és quan es vendrà a l'Ajuntament, que en Pere us ho explicarà, i l'any 1999 molts recordaran que es va fer la primera exposició pública, que era Juvènia 1999. En 1871 és quan el convent de Sant Diego és comprat en pública subhasta per el capellà Nicolau Enric. Just 2 anys després, el capellà Enric construeix la primera casa en el carrer dels Banyers, les primeres cases. Per tant, des d'aquell moment on es fan allò que van avançar gairebé 1 metre, tapen les arcades i és quan fan aquelles cases que molt de voltes segurament haureu conegut. I ara ja fem un vot bastant ampli, que crec que és el que ens interessa més, és el que jo diria la fase cultural, espero que sigui la fase cultural en el futur, a Sant Diego. Entre l'any 1979 i 1985, en l'estiu ja se feien els festivals. L'any 1993 va ser molt important quan en el govern balear es va aprovar el convent de Sant Diego com a PIC. L'any 94 es va fer una altra cosa que va ser molt interessant, que va ser que en unes obres, en aquestes obres vam poder descobrir que hi havia grisalles, aquestes pintures que empren els colors grisos, i de les quals ara en sabem que com a mínim n'hi ha 35. Fent una breu pinzellada, ens hem mirat en els programes electorals que en deien els partits polítics. Fins a l'any 1995 no va ser el PSOE que va començar a parlar de la importància del convent. A l'any 99 ningú s'hi va referir d'una manera directa. I a partir de l'any 2003 és quan ja, d'una manera més manco sistemàtica, cadascú amb el seu plantejament se'n segueix parlant. De manera que se facin inversions equilibrades en tota l'illa, perquè, com sempre, molt Ciutadella i, en canvi, a la zona centre no hi ha aquestes inversions. I un dels projectes que es van presentar com a estrelles era la recuperació del convent. L'any 2002, en Nicolau Àngel us ho explicarà, l'Ajuntament, a través de col·laboració amb el Centre d'Estudis Locals, es van convocar una comissió de tècnics, partits polítics i entitats en les quals, durant 3 sessions, es van parlar sobre què en podríem fer en el convent. Que bàsicament en aquell espai tenia que haver un espai per l'arxiu municipal, en el segon pis, i el resto bàsicament era per la col·lecció i envies. És dia 21 de febrer del 2005, febrer del 2005, quan el propietari ven, anava a dir el convent, no, va vendre entorn d'un 80-85% del convent, perquè clar, allà, els 5 habitatges de la banda del carrer dels Banyers que no es van vendre. I això que implica que la planta baixa fins a la finestra de la primera planta, les finestres quan obren dins el pati, segueixen a ser a dia d'avui de propietat privada. Fins al 2007, és a dir, 2 anys després d'haver ser comprat, quan les administracions, quan dic 3 administracions, sempre és Ajuntament, Consell i Govern Balear, diré Ministur, però realment és Govern Balear, és el propietari actual del convent, quan diuen que sí, que s'ha de rehabilitar. I és quan se convoca un concurs per redactar aquest pla director. El compromís del govern en aquell moment, recordin bé aquestes dades, 4,7 milions aportarà el govern balear, 3,3 vindran d'Europa i sumaran 8 milions d'euros. Molt en fora dels 5,5 que ens diuen aquests dies. En el 2008
el mes d'abril és quan se realitza un taller de participació ciutadana en el qual els dos arquitectes de l'equip guanyador van fer un taller de participació on es van plantejar qüestions, es van escoltar propostes. Ha de passar un any més. Fins a gener del 2009 no se constitueix el consorci que, per cert, després, a mitjans anys 2011, el govern Bauzá el va eliminar. La sorpresa de 2009, anys fa el domingo també, en el mes de març, allà damunt, va ser com ens van donar compte que no era l'equip guanyador, l'equip redactor, el pla director, qui havia de fer el projecte executiu de l'obra. I va ser quan el govern balear decideix unilateralment que siguin tècnics seus qui ho facin. El 2010 s'inicien les obres, i aquí també és un altre calvari, perquè encara duren avui en dia, comencen, durant un any i mig, torn del 2011, durant un any i mig queda tot aturat, i a partir de llavors, quan de mitjans de 2011 se tornen a reiniciar les obres, és quan se pacta entre govern i UT que primer en 400.000 euros, una quantitat de 300.000 salta 400.000 més, i per tant, a partir de llavors i fins al dia d'avui, si no hi ha hagut canvis de darrera hora, han anat fent les obres a mida que hi ha hagut doblers. Març de 2011 recordarem que el convent es va esfondrar, que va ser també un retard més. El març de 2011 és el darrer acte públic en què el govern balear va venir a Menorca, a Oló, a la sala d'activitats ciutadanes, just abans de les eleccions, en Joan de Barceló i els seus tècnics, a explicar les obres del convent i tot el que se li podia demanar. Llavors s'ha llevat d'una visita oberta el mes de febrer de l'any passat, de 2015, en què se ens van mostrar les obres en quin punt estaven, tot i que no ens ho van comptar tot, no se ens ha vingut a explicar res més. Així no és de clar. Paraula d'en Pere Udeu, rector de Santa Eulàlia des de fa 40 anys, per tant, testimoni viu... 41. Tu hi eres quan es va adquirir l'església de Sant Diego. Mos ho pots explicar una mica? Que vaig arribar aquí, l'any 1944, són uns quants anys, vaig pensar que com a parròquia dues esglésies així en bus no feien falta. I també vaig veure que hi faltava aquí uns locals per fer algunes coses de cultura. I això ja ho tenia sempre dins el cap, fins que vam anar xerrant com a condició, no la podia posar, però ja ho deia, que si nosaltres seríem l'església, havia de ser a canvi, que ens ajudessin a restaurar l'església de Santa Eulàlia. I quan va venir el bisbe Piris, va formalitzar la permuta, i la permuta va ser el següent, no? Nosaltres seríem Sant Diego i ells ens donaven 300.000 euros per invertir damunt la parròquia de Santa Eulàlia. Que de fet era la condició un poc que si nosaltres seríem l'església de Sant Diego, s'havia de complementar amb tot el convent perquè fos un conjunt i se dediqués a un lloc cultural. Jo no sé si no record que van dir que farien com una fundació o que hi havia una fundació en què hi entressin el govern balear, l'Ajuntament i el Consell i fos els qui gestionats aquesta senyor d'aquí, en Miquel Àngel Dimon, periodista, però també és historiador, també fa feina des de fa 15 anys com a cap de servei de protocol i de premsa a l'Ajuntament de Ciutadella i també és un ciutadà valor i una persona compromesa amb la seva comunitat, com ha demostrat en diferents ocasions. Jo me vaig integrar en aquests primers moments de les comissions, de parlar, de tenir encontres en relació amb el convent. Primer, jo supos que per dues raons. Una, perquè vaig tenir algun tipus també d'intervenció, d'opinió, de fer consideracions respecte d'un eventual, que es va fer ferm,
compra del patrimoni etnològic d'en Biel i en Vies, que era només una part petita, i van ser més de 1.000 peces, si no record malament, d'un ingent llegat que encara la resta continua en mans. Record també el balde que hi havia en aquell moment, el regidor, podries venir, podríem fer alguna comissió de parlar, d'orientar o aconsellar què es pot fer quan Sant Diego i exactament el claustre, no ja l'església, el claustre sigui també de propietat pública, municipal, perquè us pot ser potencialment unes instal·lacions d'una gran capacitat d'acollida fonamentalment cultural. I com que tenia aquesta intenció gairebé tàcita i de primer bon moment en el cap de tothom, és per lo que van trobar que hi podia participar, que és una de les coses que jo més me distingeix des del punt de vista cívic, el món de la cultura, de les entitats culturals, dels projectes culturals. Per tant, sintonitzant de ple amb la idea que allò eren unes instal·lacions amb una capacitat evident de destinació cultural. Entre d'altres coses perquè segurament el ventall més raonable d'organismes, d'entitats, de propostes culturals era justament d'allò que era més deficitari el poble. Perquè el poble no tenia un teatre, avui absolutament obsolet, amb una incapacitat tècnica de tot tipus per acollir espectacles escènics, que és de titularitat privada. I gairebé no hi havia ni una sala de pintar, ni una sala de pintura, ni d'exposició. De Sant Diego tenien una capacitat evident, potencialment innegable, i podria servir per dotar el poble d'espais per audicions musicals, per reunions, per conferències, potser que també per tallers de pintura, de dibuix, etc. L'arxiu històric, totes aquestes coses s'hi van parlar de bon començament. A part de destinar-hi una part molt representativa del Museu Etnològic Llambilles. Després, jo vaig participar molt en el principi, diverses reunions en el principi, i després ja no he tingut participacions on he estat cridat com podria potser haver estat més raonable, més coherent amb aquests orígens de participació constant. I la cosa ha anat derivant, algú fa la reflexió, també molt humana, molt lògica, molt responsable, des del punt de vista de la responsabilitat institucional. Això serà onerós o no, serà molt gravós per al municipi, ho han de fer compatible amb destinacions i usos comercials que donin ingressos i que permetin de tot o en part que se financiï o autofinanciï aquestes instal·lacions. I aquí jo tinc la meva pròpia opinió, en definitiva, que la necessitat evident, constatable, realment argumentable, és d'un dèficit d'instal·lacions de tipus cultural amb tot el ventall divers de totes les arts plàstiques i no plàstiques i tota forma de cultura no hi té suficient oferta d'equipament a aquest poble. Que sí els podria tenir si la lluna, el pati, tot aquest conjunt, se li destina i se li adjudica aquesta funció social. Segurament no era altra la raó que va empènyer i va animar a tanta gent a negociar una compra, una venda, una transmissió, etc., fins que quedés absolutament sota, diríem, propietat de domini públic, que és dels pocs béns d'aquest tipus amortitzats, com comentava Miquel Àngel, que van anar a mans privades. També ho va ser Sant Francesc de Ciutadella, i ja veus com ha acabat, amb un cubo paral·lepípido que és Correus i res més. I un restaurant que té tots els claus de volta dels franciscans en el restaurant del segle XIX avui en dia, mig tancat, i no hi ha altre de son. Un espai molt important per al poble d'Aló, però també ho és per tota l'illa de Menorca, no només per al poble d'Aló. Des del punt de vista més aviat tècnic, com és que ens pot oferir Domènec Enric, arquitecte en actiu des de fa 40 anys han quedat, no? Enguany farà 40. 40 anys. Més valuosos des del punt de vista professional, en els quals ell hi hagués pogut participar, i m'ha xerrat del Teatre Principal de Mo, per descomptat, i m'ha xerrat de l'església de Santa Eulàlia. Recordar, primer es posaré un poc la cronologia que va tenir el pla director, fins que va quedar arrinconat de qualque manera. Es va convocar
un concurs segons un plec de prescripcions. Els objectius d'aquest concurs eren dues parts. Una part, redactar un pla director i, així mateix, redactar un projecte d'execució d'obres per recuperar el pati de la Lluna o els claustres del convent de Sant Diego. Al maig del 2007 se mos van adjudicar el concurs en on hi havien participat 3 equipos. Es va fer un jurat, es van avaluar diferents coses i els que va tenir més punts, en aquest cas van ser els despatx que duen juntament amb en Joan Gomila, el meu soci, els que van guanyar aquest concurs i els que havien format un equip. El maig del 2008, un any després, pràcticament, es produeix l'aprovació inicial del pla director. En setembre del 2008, un informe favorable del Consell Insular amb unes prescripcions que s'havien de corregir. A l'octubre del 2008 hi ha una aprovació definitiva per part de l'Ajuntament en sessió plenària. Hi ha unes al·legacions que s'han de contestar i l'equip redactor està compromès a contestar. Bàsicament em sembla que eren 6 o 7 al·legacions, la majoria eren de veïns qui tenen la vivienda que encara dona dins el pati de la Lluna i són part del conjunt del pati de la Lluna. Això és una cosa que després diré que en el pla director resaltaven i remarcaven una i una altra vegada, que la finalitat d'aquests edificis ha de ser que siguin de titularitat pública perquè no deixa de ser un gra a la cara del que és el pati. Després d'això, quan la aprovació definitiva, que dic que era el dia 8 de setembre del 2008, no ens van dir res més. Nosaltres, l'octubre del 2008, vam fer un escrit de l'Ajuntament demanant si podien seguir en la segona part del concurs. Al desembre, finalment, vam fer un altre escrit de l'Ajuntament dient que, com que el plec de condicions i prescripcions del concurs deien que hi havia dues parts, una era la redacció del pla director, que ja estava aprovat definitivament, i l'altra, la redacció del projecte executiu, d'acord amb les clàusules del concurs, nosaltres procedien a fer la feina del projecte executiu. Dia 8 de gener del 2009 se mos va contestar amb una nota d'alcaldia que deia que no presentessin cap projecte i sense més explicacions. I fins aquí en sabia jo del pati de la Lluna. Després de la director, explicar-lo molta de veres, perquè és un document que té 3 parts, una memòria, uns planos i uns annexes, i després ja ve tot un seguit de feina, que és una proposta d'usos, un pla d'intervencions, un pla de manteniment, un pla de gestió, un pla de difusió i un avanç de pressupost. Ja tampoc s'ha duit a terme, sinó que jo tinc la impressió que la intervenció dins la recuperació i rehabilitació ha estat molt tancada, no ho hem enterat, i nosaltres proposàvem que les obres fossin de qualque manera obertes, que puntualment, si s'havien d'aturar les obres, s'aturassin i la gent ho pogués veure. La gent té que conèixer amb els béns que són de tots el que passa i el que es fan, i es té que poder il·lusionar amb aquella cosa, no en veure un espai tancat, un edifici tancat amb una grua de vora i no saber què passa allà dintre de cap manera. Llavors ja deien que posaven espai expositiu en el primer pis i en el segon pis, bàsicament de la col·lecció Llambies, però sempre pensant en la dinàmica que necessiten aquest tipus d'edificis, o sigui, exposicions temporals, exposicions temàtiques, exposicions monogràfiques. I anem a donar la paraula a la darrera persona que conforma la taula, en Sam Barber, també el coneixeu tots. Ell és el secretari del Fòrum Tercer Mil·lenni, és el coordinador del Centre d'Estudis local, exerceix com a docent de... Recopilar-hi, el primer que m'ha agradat més del que han dit i que vull recopilar és que no sé si ho haureu fixat, però quan ells intervenien jo he vist que hi havia molt de sentiment, molt de compromís amb el poble, no? I això no ho aconseguim amb equips humans que no són d'aquí, que venen d'una altra banda, que s'encomanen una feina i res més. Això té un valor que no és pagat, i aquest sentiment d'aquesta gent, aquest compromís amb el poble, que en poder convertir això en una cosa que sigui útil per generacions.
És dubtes que van replegar totes les entitats dels pobles i van dir formuleu vosaltres propostes, les entitats se'n van anar xerrant la junta, van dur propostes, van debatre i al final van anar fent una selecció de tot allò en què elles coincidien. No? I sortia que totes les entitats posaven recuperar el convent com a primer o com a segona opció. Totes. Això ens va fer agafar coratge. No? Ahir vam pensar, bueno, hem de crear una comissió i vosaltres heu dit que eren 3 reunions i no, jo ho tinc aquí les actes. Van ser 6 reunions i des del mes de febrer al mes d'abril de l'any 2002, de dissabtes al matí, de les 9:30 fins a la 1. Aquesta comissió el que van fer va ser veure quines coses podrien ser molt útils dins el convent i, entre altres, havíem de crear el marc per canviar les vies, poder accedir a aquest patrimoni del poble d'Aló perquè sabíem que això podia ser una joia, un atractiu turístic per al poble d'Aló. Perquè si en aquest poble hi ha coses que han estat exitoses, ha estat allò que hem aconseguit que se generassin entorn d'un consens. I us posaré alguns exemples, en podria posar més. Però si parlam de Santa Eulàlia, la recuperació de Santa Eulàlia, ningú té dubtes que això ha estat un projecte consensuat per tot el poble. I les conseqüències positives han estat clares, perquè a partir de Santa Eulàlia va venir tota una regeneració d'enfronts i de carrers que ha posat en valor tota la part medieval del poble, que és un dels atractius que hem enfortit per nosaltres mateixos, però també per als que ens han de visitar. Un altre projecte de consens que mai ha estat de disputa entre partits polítics i que és dels millors que tenim, i no se n'ha parlat, però un dia s'haurà d'estudiar, que és el de l'Escoleta. L'Escoleta surt després d'una feina immensa de la Salle i de l'escola pública, de les EPIMES, que després per mitjà dels ajuntaments s'arriba a la conclusió que s'ha de fer una escola municipal molt digna. I s'aconsegueix, les administracions han de fer el seu paper, però penseu que les administracions estan fetes de polítics que lògicament acabaran passant. Fan els seus anys, 4 o 8 anys, però passen. El que ha de quedar és l'altre. Els que donen continuïtat en els projectes som els altres. I és aquí on la cosa ha d'estar molt fonamentada, molt forta, perquè si no, l'acció d'un govern pot ser molt exagerada, però després, com hi teniu tots exemples, caure en el fracàs més absolut. Quantes obres espectaculars amb milions d'inversió no s'han fet en aquest país que no han servit per res? Per què? Perquè darrere no hi havia la voluntat de la ciutadania. I per tant, què hem volgut fer nosaltres amb el convent? Tot el contrari. Hem volgut que això fos un projecte de ciutadans polítics. Hi havia Antoni Gómez, en Pau Morlà, Antoni Mir i en Sebastià Ametller Garriga del Partit Popular. Hi va ser sempre. I això està signat per tots. Per tots. Aquest consens era de tots. De les entitats socials, però també de tots els partits polítics de l'OM. De tots. Creix-me, estem davant una obra, davant un procés que era molt noble, jo crec que és exemplar. Poques vegades a Menorca s'han donat processos participatius tan fonamentats com aquest. El convent de l'O ha de ser no només de les institucions, que ho ha de ser perquè representen el poble, però penseu això, que les institucions sempre, el sistema actual, està pensat perquè siguin persones que acabaran passant i per tant no basta que les institucions estiguin darrere aquests projectes. Hi han d'estar ciutadans. Ara no s'ha pogut fer el poble. Per tenir un espai que el puguem adaptar a grans exposicions, a petites exposicions, a peu de carrer, per la gent de l'O, per la gent de fora, però a la vegada ha de ser una sala que podem fer actes musicals, un lloc on els comerciants, si és necessari, hi puguin fer, com hi han fet, posar-hi paradetes i un petit mercat. Això era la idea nostra, era aconseguir que aquest espai que estava tan ben situat tingués aquests usos tan diversos i tan interessants. I que algú m'ho vol dir jo ara, des que el convent està rehabilitat fins en aquest moment, no s'ha amortitzat sobre unes quantes vegades. Ara imagineu, tot el que s'ha fet des que existeix l'església com a sala de cultura i lleveu tots els actes. Si lleveu tots els actes, el poble de l'O perd més del 50% de les activitats culturals que s'han fet. Això era una conclusió, una encomana d'aquesta comissió. Tothom, els que han vingut en els diferents ajuntaments després d'aquella època, han fet això i han complert amb aquesta estratègia. I han amortitzat moltes vegades aquella inversió. Per tant, els nombres ens hem de mirar amb una perspectiva ampla. No em fan cap por els nombres. Si mirem nombres de veure, xerrar amb en Teni, xerrar amb tots els que estimam aquest projecte, veureu com no ens ha de preocupar
El que hem de tenir clar és que el convent ha de servir la gent de l'O i ha de servir com a atractiu turístic perquè això també servirà en el comerç de l'O. Res més. Que jo crec que ha de ser fonamentalment cultural, perquè és el gran dèficit d'equipament que té el poble. Ara, la funció social de tipus cultural, reunint patrimonis, reunint col·leccions i reunint tot aquest coneixement que al voltant del convent hi ha respecte de la història del poble, i hi cap un museu de la sabata i tantes coses importants, jo crec que això és preferent a que hi hagi preferentment activitat mercantil, tipus... Quan hi havia Esperades també tenia una funció cultural, perquè molta gent va anar a escola i en tot nivell, a nivell musical, a nivell de filosofia, de llatí, tot això va ser afegint el que diu ell, va ser un moviment cultural i per tant jo crec que s'ha de continuar aquest moviment i ha de servir per coses culturals. Sí que és important que se facin actes com aquests perquè m'ho recorden tots els actes que han fet durant tots aquests anys. Me sap molt de greu que no hi hagi representant de cap de les tres administracions perquè haurien de conèixer també tots aquests aspectes que han anat abocant avui dia per aquí. No m'ho tenen en compte. Com he dit abans, si la darrera exposició pública de com es feien les coses era el 2011, passat molt de temps. Si me permeteu, o sigui, l'objectiu d'aquesta mesa no era entrar en aquesta dinàmica de l'actualitat, sinó fer una mica memòria. Per tant, per nosaltres, avui no queda tancat aquest debat. Avui és un punt de partida, però si m'ho permeteu, sí que vull fer simplement un aclariment, que és el mateix que he fet avui de matí a IB3 Ràdio quan m'han demanat a veure què en sabíem nosaltres de tot plegat. En el primer ple d'aquesta legislatura, la batllessa de l'O va anunciar que es crearia una comissió de seguiment municipal de les obres de Sant Diego. Vam esperar un ple, vam esperar 2 plens, aquesta comissió no arribava, per nosaltres era un tema molt important i vam presentar una moció perquè se creés aquesta comissió de seguiment de les obres de Sant Diego on hi hagués tots els grups municipals representats. Es va aprovar per unanimitat aquesta moció dia 29 d'octubre, si no record malament. De llavors la comissió encara no està creada. Per tant, això és el que nosaltres sabem oficialment de les obres del convent de Sant Diego. Oficialment. D'acord? I evidentment és un tema molt important el que tu planteges i com dic, per nosaltres avui no es tanca la temàtica de Sant Diego, sinó que avui es reobre la temàtica de Sant Diego. I per tant, i ja aprofit per tancar per agrair una altra vegada la vostra assistència, la vostra atenta escolta, la valuosa aportació de totes les persones que avui ens han acompanyat i vos emplaçam a una propera trobada per continuar xerrant, ara ja sí, des de l'actualitat, de tot allò que encara ens importa moltíssim, que és vestir de contingut aquest edifici tan emblemàtic i tan estimat per tots els veïns del poble de l'O. Moltes gràcies per ser aquí.